El joc de les escales. Hi ha moltes varietats per fer aquest joc. En principi anem a fer la primera i bàsica, que és la de do major. Jo sempre faig servir els daus que tenen el mateix nom a tots els costats, perquè així els nens ho veuen, o els alumnes, ho veuen des de dalt, des de baix, de costat, de totes les maneres, ho veuran ben ordenat. Do, re, mi, fa, sol, la, si, i podem tornar a posar el do. Ja tenim tota l'escala. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Si us interessa més posar-ho així, ells ho veuen molt més clar, que es tracta justament d'una escala. I ells s'entretenen col·locant-ho bé, que sigui ben bé una escala. Ho podem fer de manera ascendent, però també ho podem fer de manera descendent, és a dir, do, si, la, sol, fa, mi, re i do. Podeu treballar totes les escales. Anem a fer, per exemple, la de re major i la farem ascendent, tot i que jo ara la posaré així per explicar-vos com treballo amb les armadures i les alteracions. Ens faltarà un re, que aquí el tenim, re, mi, fa, sol, la, si, do i re. Bé, sabem que el re major té el fa i el do sostinguts. Així que l'alteració la podem posar o bé aquí o bé posar-la en forma d'armadura, posant exactament el mateix ordre, el fa i el do. Vosaltres també podeu fer que siguin ells, evidentment, els que col·loquin les alteracions. És important que tinguin molta confiança a l'hora de col·locar les armadures i les alteracions a lloc. Anem a passar ara a fer una armadura, una tonalitat, menor. Per exemple, re menor. Què portarà re menor? Després d'haver explicat tota la teoria i saber com trobar el relatiu menor i la seva alteració, la seva armadura, doncs bé, ja sabem que pertany al fa major, re menor és el seu relatiu, i posem l'armadura amb el si bemoll. Molt bé, ja tenim aquí l'escala de re menor natural. I ara vull que em facis l'escala de re menor harmònica. Quina és la seva característica? Doncs que el setè grau està alterat amb més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És a dir, que el do, com que no té cap alteració ni per part de l'armadura ni enlloc, doncs li col·locarem la setena amb més. Què passaria si et demanés l'escala melòdica? Recorda't que pujant és d'una manera i baixant de l'altra. Molt bé, doncs el sisè i el setè grau estan alterats amb més a la pujada i amb menys a la baixada. Doncs, anem a veure. 1, 2, 3, 4, 5, 6. La sisena també estarà alterada amb més i com que la tenim a l'armadura amb bemoll, li posarem al becaire. I el mateix farem amb el do, que igual que amb l'harmònica, queda sostingut. Què passa quan fem la descendent? Doncs que el do passa a ser becaire com abans i el si passa a ser bemoll. O bé ho podem fer així, o bé també, com hem dit abans, en la forma de l'escala, que potser en aquest cas ells ho veuran una miqueta més clar, perquè pujant sabem que és d'una manera i baixant és de l'altra. Pujant el si queda bemoll i el do sostingut, i baixant el do becaire i el si bemoll. Això com vosaltres creieu. També podeu fer sense l'armadura, perquè ells recordin quina era l'alteració a l'escala i que després l'han d'alterar. Aquest sistema també funciona molt a l'hora de tocar les escales. És super pràctic, ja ho he provat amb els meus alumnes i estan super contents perquè molts tenien problemes a l'hora de saber
què passa, quina és l'harmònica, quina és la melòdica, què passa si s'ha de pujar, si s'ha de baixar, ara un sostingut, ara un bemoll, queda claríssim d'aquesta manera. Recordeu que aquests vídeos són només un petit exemple de tot el que podeu treballar amb els cubotes. A mesura que aneu coneixent també l'alumne i aneu pujant el nivell, veureu que es van sumant molts i molts jocs diferents. Inclús els alumnes aniran ajudant-nos perquè ells també tenen molta creativitat i imaginació i ens conviden a fer jocs diferents del que teníem pensat. Veureu que és molt divertit.